Ho deia ara en Pol, on s'ha viscut lamentablement molt més aquesta degradació és la Rambla. I també la Rambla és notícia, perquè a partir de l'any que ve ja només hi quedarà una gran parada de venda d'ocells que compleixi la legislació catalana i l'ordenança de protecció dels animals. Marta Casagolda. Bon dia, Josep. Sí, com deies, a partir de l'any que ve només quedarà una parada de venda d'ocells en aquest punt de la Rambla. Serà una única parada que es pretén que tingui un paper testimonial per la tradició centenària d'aquesta activitat i que tant caracteritza aquesta Rambla. Una única parada que haurà de complir amb la llei catalana de protecció dels animals. És per això que passarà a ser molt més gran que les que hi ha ara actualment i que podeu veure que només fan uns 10 metres quadrats. Per tant, la desena de parades d'ocells que ara hi ha desapareixeran i hauran de reorientar el seu negoci. Encara no s'ha concretat a què es dedicaran, es contempla la possibilitat que siguin parades de vendes de suc o bé de productes de denominació d'origen i tot i això s'espera tancar aquest acord amb l'Ajuntament i amb el mercat de la boqueria de qui depenen aquestes parades en els propers mesos. Aquest no és l'únic canvi que preveu l'Ajuntament justament en aquest punt de la Rambla. També està preparant regular l'activitat de les estàtues humanes que ocupen sempre aquest passeig. La intenció és que n'hi hagi menys i que les que hi hagin siguin de qualitat. És per això que tenen previst fer un procés de selecció semblant amb els que es fa amb els músics del carrer o amb els músics del metro. També la intenció és que ocupin la part baixa de la Rambla, una part que és molt més ampla i així s'evitarien possibles concentracions com passa en aquest punt a la part alta a tocar de plaça Catalunya. Per tant, tot de canvis que es contemplen a la Rambla, que contempla l'Ajuntament i que es començaran a aplicar a partir de l'any que ve.